T'imagines poder participar en l'evolució o creixement de les ciutats, els espais industrials o en la transformació d'un territori, contribuint d'aquesta manera en el desenvolupament social i econòmic d'un país? Persones amb aquesta habilitat i capacitats les podries trobar en un lloc com aquest, treballant en obres civils com aeroports, carreteres, ponts, ferrocarrils o en obres d'edificació. Són persones que participen en la planificació urbanística i en l'ordenació d'un territori. Tenen capacitat de lideratge, de treballar en equip i són el comandament intermedi d'una obra. S'encarreguen de participar i controlar l'execució de l'obra, de realitzar les tasques topogràfiques, de tenir cura de la bona qualitat del material i de la seguretat i salut de les persones que hi treballen. Aquests professionals són els sobrestants d'obra i són persones formades a l'Escola de Sobrestants de Tàrrega. La seva feina contribueix en gran mesura a canviar les dinàmiques socials i econòmiques d'un lloc i, per tant, conscients de la seva responsabilitat, aquests professionals es formen amb competències molt especialitzades, però alhora versàtils, per aconseguir donar resposta a tots els reptes. Es formen i s'especialitzen en topografia, fent servir les tecnologies de medició més capdavanteres, com són els drons. A partir de les imatges gravades i de programes especialitzats, podem processar la informació per crear plànols des de diferents perspectives i realitzar planificacions i representacions molt més reals i detallades. L'Escola de Sobrestants de Tàrrega ofereix a joves que venen de batxillerat, COU, FP2 o que han superat la prova d'accés la possibilitat de fer el cicle formatiu professional superior d'obra civil. I durant 2 anys se'ls prepara en un marc de relació constant amb el món laboral, començant per un professorat que està exercint aquesta professió i amb la realització de pràctiques a l'escola i en obres d'execució. La formació s'adapta a les novetats del sector, a les últimes tecnologies i als nous mètodes de treball, com la tecnologia BIM, una nova forma de treballar en el sector de la construcció, basada en models virtuals 3D i que permet planificar, dissenyar, construir i administrar edificis i infraestructures. El poder del BIM recau en tenir tota la informació d'una obra en un únic document que et permet controlar en tot moment totes les fases del cicle de vida d'un edifici o obra civil. El BIM ha comportat una autèntica revolució del sector. Els sobrestants i la seva escola han sigut i són una peça imprescindible en el creixement i desenvolupament de l'obra pública del territori i en el creixement del país. És per això que compten amb un 100% d'inserció laboral un cop finalitzen els estudis i és una aposta segura de futur. T'imagines formar-ne part?